d'Arquitectes d'Andorra és un honor tenir de nou a la doctora arquitecta Zaida Muixí. Ha tingut l'amabilitat de venir-nos a explicar un tema que fa temps que en el col·legi pensem que són qüestions que es tenen que tocar, perquè la perspectiva de gènere és una cosa que sembla que no ens afecti com a arquitectes, perquè sembla que tingui una base molt funcional, diguéssim, molt racional, i en veritat l'arquitectura com un producte cultural més no deixa de seguir uns patrons socials que estan molt determinats per una manera de veure el món molt antrocèntrica, que podríem dir, eurocèntrica, daicèntrica, que dèiem abans. És a dir, al final s'ha agafat un prototip de persona, el del modular que dèiem abans de Le Corbusier, d'un 82, i els que no fem 82 sortim d'aquest estàndard. I per tant, quan comences a treure gent blanca, de classe mitja, bé de salut, homes, etc., ens queda tot. I per tant, hem d'intentar mirar d'introduir aquesta perspectiva de gènere en la manera de fer arquitectura. I amb això ens explicarà i ens obrirà els ulls la Zaida Muixí. Gràcies, Enric. I empecem. Molt bé, gràcies Miquel, gràcies al Col·legi d'Arquitectes d'Andorra per la invitació. Bé, la idea és precisament, com deia l'Enric, parlar de què vol dir aplicar la perspectiva de gènere a l'arquitectura, a l'urbanisme, què és el feminisme, els feminismes i per què és el marc teòric, conceptual, ideològic. Hauria aquestes dues. Són dues qüestions complementàries. Una, que és una perspectiva de gènere que considerem que és una metodologia que tothom podria fer servir, hauria de fer servir, una manera d'analitzar la realitat, tenint en compte una distribució de rols, etc. En canvi, el feminisme ja és una qüestió més particular, personal, té a veure amb una posició política, ideològica, filosòfica, però que jo crec que també és molt compartible, que no és ninguna qüestió estranya. Però la perspectiva de gènere és una metodologia en la qual l'hauríem de fer servir com a arquitectes i urbanistes per tenir més dades de la realitat. I això de cuidar la vida, perquè crec que, a més, el que posa al centre a la perspectiva de gènere, el feminisme, precisament és això, és la vida, i que moltes vegades ens hem oblidat d'això. La vida dels éssers humans, però també la vida d'altres éssers, de tots els altres éssers, i de la Terra mateixa. Doncs, això seria una mica l'organització de la xerrada. L'urbanisme, podem parlar d'un urbanisme feminista, per què? Perquè hi ha unes altres prioritats que des d'aquesta posició enfoques, hi ha també altres valors i altres principis, per tant, altres processos i altres solucions. I a mi m'agrada molt dir que són processos, que és la manera en què mirem, no està en un resultat formal, a vegades diem, quina és la forma? No té una forma, té un procés, i potser d'aquí molt temps podrem arribar a dir si hi ha unes formes que obeixen massa aquesta postura, però el més important per mi és com obrir els ulls a mirar diferent. I m'agrada molt aquesta frase d'una periodista que és Mary Scheer, que en aquest article que veieu aquí, arrel d'un diccionari de paraules de dones, i que demanaven definir un diccionari feminista, però que no tenia la paraula feminisme definida, ella proposa aquesta definició per a aquesta ampliació d'aquest diccionari, que és que el feminisme és la idea radical que sosté que totes les dones són persones. Clar, jo crec que això cap persona pot estar en contra. Per això dic que el feminisme no hauria d'assustar tant, no hauria de rebre rebuig, sinó que és realment arribar a el que crec que qualsevol persona decent hauria de voler, que totes les persones siguem iguals. I quan parlem d'aquestes altres prioritats, tenen a veure amb el rol de gènere. El rol de gènere és una assignació de tasques, de capacitats derivades d'un sexe de naixement, que també tenim aquí una discussió que ara no obrirem, si són dos, si és més, si és un no escollit, si no, això no obrirem, però sí que la societat binària també ens atorga a homes i a dones, degut a la capacitat de les dones de tenir fills, però és una capacitat que no totes les dones exerceixen, i que això no vol dir res més, com va estudiar en el seu moment
la Simone de Beauvoir, no? Que en part del seu segon sexe el que estudia és que si els animals, perquè hi ha una lògica que diu és lògic, és animal, és instintiu, que si tens un fill, siguis qui cuida. Ella va començar a estudiar els animals i en el món animal hi ha de tot. Hi ha hembres que cuiden i machos que cuiden, ja està. Una mica per desmuntar aquesta idea naturalista de lo natural, no? Però aquest rol de gènere, que finalment continuen fent majoritàriament les dones, no ha estat incorporada com unes necessitats, un coneixement a l'hora de pensar la ciutat, els equipaments, on es posen, el transport públic, els habitatges, i per tant és aquesta experiència que és diferent de la que ha informat fins ara tota la nostra societat, s'ha d'incorporar, no? I aquest rol de gènere, com deia, majoritàriament ho fan les dones, però també ho fan els homes, no? I també depèn, el rol de gènere també una altra qüestió que és important saber, que no és un únic, no? O l'única qüestió que ens caracteritza a homes i a dones, o aquest rol de gènere assignat, sinó que és una qüestió interseccional. Aquesta és una de les característiques que ens caracteritza. Després podem edats, no? Com parlàvem abans, classe social, origen, cultura, religió, color de pell, alçada, capacitats, etc. Hi ha una interseccionalitat de factors que ens van determinant a cadascú, però al final i cadascuna. Aquest ser home i dona ens assignen uns rols diferents. Després, el cos sexuat seria una altra de les qüestions que fan que la ciutat la visquem diferent a homes i dones, desgraciadament, perquè encara avui, i segons en quina societat encara pitjor, el cos de la dona a l'espai públic no té la mateixa llibertat ni dret per estar, no? És com un objecte, encara és vist en molts llocs com a objecte apropiable, no? Per tant, això genera una desigualtat del dret de la ciutat. I les cures que fan utilitzar la ciutat d'una altra manera, per acompanyar i també de veure la ciutat amb altres ulls. Quan fa molt de temps fèiem els tallers al començament del que és ara el col·lectiu Punt 6 a pobles i amb organitzacions de dones de diferents territoris de Catalunya, aquestes dones ens parlaven una mica de tot l'entorn, no eren solo elles. Aquest rol de cures, aquestes tasques de cures feien ser conscients de les diferents capacitats i necessitats que tenien les diferents persones del seu entorn. Doncs aquestes experiències ens donen altres prioritats. I a lo que és molt evident les diferències de gènere és a la mobilitat, i especialment perquè la mobilitat tradicional, molt des de l'enginyeria del transport, considera una mobilitat obligada i una mobilitat no obligada, secundària, personal, i l'obligada és aquesta que és anar al treball productiu, anar a treballar a canvi de diners, i els estudis universitaris, en tant que, no perquè siguin molts, sinó perquè és molta gent a una mateixa hora anant a un mateix lloc. Aquestes són les dues mobilitats obligades segons l'enginyeria de transport. El resto de les mobilitats són personals, secundàries, no obligades. Clar, jo pregunto, quines altres mobilitats ens queden fora? Per què ens movem? Portar nens i nenes a l'escola no és una opció. És una obligació més que treballar, diria jo, perquè si no les portes a l'escola vas preso. O te quiten els nens i les nenes, o sigui que és més important, no? Doncs Inés Sánchez de Madariaga, una urbanista de Madrid, en unes enquestes a Madrid, va començar a preguntar aquestes mobilitats no obligades, com són les compres, l'oci, el passeig, l'acompanyar, visitar i ens altres, quines d'aquesta mobilitat tenia a veure amb les tasques de cura. Jo diria que gairebé totes, però van fer diferències entre si vas a comprar alguna cosa de, no sé, per plaer, i si vas a comprar menjar, suposo, etc. I finalment, el que dona és que això vermell, el treball de cura porta el 25% de la mobilitat quotidiana, gairebé com el treball productiu. Per tant, ens està com obrint els ulls amb números de la importància que té aquesta mobilitat. Clar, és una mobilitat molt més complexa que la simplificada de la mobilitat per feina, per treball, que a més avui també ha canviat. Això està molt pensat en un moment de societat industrial plena, on tens les zones obreres, les zones de fàbriques, les zones d'oficines, i tens com
una ciutat zonificada molt clara i hi ha unes hores molt clares de mobilitat. Això també, amb la postindustrialització, tot això també ha canviat molt. Però continuen pensant-se així els mitjans de transports. Per tant, per aquestes tasques de cura, el que és més important de tot és tenir ciutats properes, mixtes, on puguis anar a molts llocs a peu, que tinguis moltes de les activitats de cura a prop, perquè si no tampoc dona el temps. Ja no es tracta així. Encara que tinguis el transport, si trigues molt temps, doncs el dia té 24 hores i això no es pot canviar. Per tant, crec que és posar el foc en aquesta. A vegades parlem de proximitat, o ara París té l'eslògan aquest tan pegadizo, però que també molta gent critica, que és això de la ciutat de 15 minuts. Vol dir això, evidentment, l'altre dia deia, una universitat 15 minuts? No, evidentment que no. Un hospital, evidentment que no. Però hi ha les tasques quotidianes que fem que moltes vegades no les tenim ni compensades com tasques o obligacions. No comprar el pa, anar a comprar menjar, tot el que fem diàriament, això hauria d'estar a superproximitat, caminant i en espais segurs perquè també les persones dependents puguin anar a ser autònomes abans, que no siguin dependents. Si tenim una ciutat segura, amb temps de caminar segurs per a les persones majors, amb bancs per descansar, etc. Hi ha una sèrie de precaucions que ha de tenir la ciutat per fer una ciutat amable a les persones que tenen altres necessitats, ja sigui per edat, per malaltia, per capacitats, etc. Altres valors i principis, per mi, aquest urbanisme des del feminisme es basa en la sororitat, que és la manera de dir l'hermandat, la germandat entre dones, l'empatia, la col·laboració i la cooperació. I que tampoc és nou, ara estem dient urbanisme feminista, però en realitat l'urbanisme i l'arquitectura tenen exemples d'aquestes pràctiques des del segle XIX segur, i com ho explica una teòrica, Maria, sí, sempre m'oblido el cognom d'ella, però bueno. Disculpareu? No, és una nord-americana, Maria Sim, creo que és, però bueno, ho sento. Que si la història de l'urbanisme s'ha explicat sempre amb dues potes, la de la bellesa, l'estètica, i la de la funcionalitat. I ella diu, si s'hagués explicat també incorporant lo social, aquí haguessin aparegut les dones aportant idees i pràctiques a l'urbanística, però com aquesta pota sempre ha estat, almenys en el món des de l'urbanisme, de l'arquitectura i la pedra, perquè al final l'urbanisme jo crec que és aquesta pedra, però també és el contingut, però s'ha com separat del que fem majoritàriament els arquitectes. Entonces ella diu això, que si hagués estat Octavia Hill seria un cas d'aquests. Octavia Hill és una dona de mitjans del XIX en Londres i ella és precursora per això deia empatia i col·laboració. Ja comença a veure, com molts en aquesta època en Londres, com viu la classe obrera, i en lloc de pensar que hauria que arrasar amb aquestes tenements, amb aquestes cases, slums, que comença a dir-se el 1862, aquestes zones pobres, ella diu que no, que s'ha de treballar amb aquestes persones que viven aquí, a partir de les seves capacitats, anar millorant l'entorn en el que viuen i no com substituir més enllà de les seves capacitats. I genera un sistema de cobro de lloguers amb dones del seu equip que se relacionen amb dones que vivien en aquestes cases i comença una tasca de millora de les condicions, però a partir de la millora de les seves pròpies condicions i de les seves pròpies capacitats. Que seria el que avui, el debat entre si una favela, unes zones de barraques o zones autoproduïdes se han d'enderrocar o se poden millorar. Seria una precursora ella en aquesta idea de millora. Jacoba Mulder, que va ser subdirectora i després directora d'urbanisme d'Amsterdam, a treballar a l'equip de Cornelius van Esteren, també sempre ha fet un urbanisme des de la proximitat, pensant molt posant el centre en nens i nenes, que també és una novetat per l'època, el 1930, pensant, transformant, aquí es veu molt petit, però passar de les barres a barres en L, formant espais continguts per generar espais de joc. Un dels seus primers projectes, el Gran Parc d'Amsterdam, també era un parc que incorporava zones esportives i de jocs infantils, a més d'altres qüestions, i potser una de les obres més o les actuacions més conegudes en Amsterdam és les places, els petits
playgrounds que són moltes vegades assignats exclusivament al Domenech. És ella la que des de l'oficina, observant la realitat d'una ciutat bombardejada i amb moltíssims solars buits i mig destruïts, que estaven fent el sud de la ciutat i que aquí no podien de moment fer res en la zona central, però va veure com una nena jugava en un alcorque, amb res, i va dir, clar, hi ha nens i nenes també a la ciutat i les estem oblidant perquè estem fent altres coses. I va pensar que es podrien fer una reutilització d'aquests solars de manera provisional fins que aquest solar s'edifiqués. I l'altra cosa que va pensar, que també és molt interessant, que en lloc de ser l'Ajuntament el que digui anem fent aquests solars i aquests altres, era la pròpia ciutadania la que tenia que dir tenim aquí un solar i tenim nens i nenes o gent que necessita aquest espai d'esbarç o de descans. I aquí apareixia l'Ajuntament que el que feia era veure de qui era el solar, tractar en privat o en públic per una sessió temporal i fer, que aquí és on apareix el Domenech, qui va dissenyar els elements econòmics que es podien agrupar en diferent quantitat i podien servir, per tant, per espais petits o espais grans, i una sèrie de condicions de terres, etc., per fer aquests espais de joc que segurament tothom ha vist. I queden molt pocs, aquest és un dels pocs que queden, perquè evidentment la seva idea era que eren provisionals fins que s'edifiqués aquests solars. Per tant, aquesta observació. I després la tercera d'aquestes precursores, citar algunes només, seria Jane Jacobs, evidentment, on en aquesta frase inicial del llibre, on clarament es posiciona, diu que escribirà sobre coses corrents i vulgars, sobre la vida misma, sobre el dia a dia, sobre el que veu, i a partir del que veu, del que experimenta, entendre per què. I si tenim que resumir el que ella proposa, per mi hi ha tres qüestions fonamentals. Una és tenir en compte les experiències vivides a les ciutats, de la gent que viu allí per poder fer una transformació. La ciutat com un sistema complex, per tant, ella ja diu en el mateix text que no es pot pensar la ciutat amb un sistema, això com ho deia, del transport, una equació solo de dos variables. La gent viu aquí, treballa aquí, van d'aquí a aquí. No, això no és la ciutat. La ciutat és una equació complexa i, a més, com ho diria també més o menys en la mateixa època Sibyl Moholy-Nagy, no sols això, sinó un dels components d'aquesta equació som nosaltres, els humans, la societat, i no són predecibles. Per tant, aquesta equació tampoc mai és certera, però bé, quant més elements tenga l'equació, millor. I que les persones som el centre d'aquest projecte urbà. Alguna vegada algun company me diu ja està bastant Jane Jacobs, ja massa Jane Jacobs. I dic, si l'haguéssim llegit abans, potser les ciutats estarien una mica millor ara, no? Jo crec que encara podem seguir llegint Jane Jacobs, evidentment entenent que està escrit en un moment, en una societat, etc. Hi ha moltes coses, hi ha coses que s'opten i que no, però hi ha conceptes profuns que encara són usables, interessants i vàlids. I els principis d'aquest urbanisme feminista, en realitat, ja he anat enunciant, que és això d'aprofundir a l'anàlisi de la realitat ponent en relació lo social i el territorial interescalar. Mai mirar una cosa sense l'altra, perquè no podem entendre. Prioritzar les experiències quotidianes diverses i valorar les tasques de la reproducció. En aquest sentit, també pensem que si una societat dona lloc, pressupost, edificis a les tasques de reproducció, que poden ser des d'escoles bressol, espais de cura compartides, espais per gent gran, per estàncies que no siguin, o habitatges accessibles, etc. Si fem que la societat paga per aquest tipus d'espais i serveis, d'alguna manera estem donant importància i pot ser que qui fins ara ha fet la tasca important, que és la productiva, potser no sigui tan difícil que haga el trasbàs de dedicar-se més temps també a la reproductiva, perquè és una tasca que la societat valora. L'altra qüestió és la interrelació de diferents aspectes entre la vida i els espais. Vol dir que podem tenir elements un a prop de l'altre, però en realitat aquí podem pensar això està molt a prop de 100 metres
cap allà, però clar, hi ha no sé quants metres d'alçada de diferència, si no tenim ascensors, com passa aquí, doncs és impossible arribar, no?, per molta gent, i queda molt lluny, no són 100 metres, és moltíssim més. Per tant, entendre, no és ni el temps ni la distància són abstraccions a la ciutat, sinó són molt concretes i tenen a veure amb la qualitat i en les condicions topogràfiques i en la gent i en qui fa aquest trasllat, etc. Després, reconèixer la diversitat funcional i de cossos. No tots els cossos són iguals i el nostre mateix canvia al llarg de la vida i en moments puntuals. I l'altra cosa important és aquesta idea de trencar la jerarquia entre persones i coneixements, una mica el que també deia Jane Jacobs, això con reconèixer l'experiència viscuda, que tothom té alguna cosa a dir a la ciutat, tothom coneix la ciutat. Nosaltres podem tenir una capacitat d'elegir una estructura d'un plànol, però si no som capaços d'entrar en el quotidià, en com viu la gent, en què necessita la gent, en com fa servir aquest espai, tampoc quedem incomplets. Després, des de l'ecofeminisme hi ha dues paraules que a mi em semblen dos conceptes que són molt importants i que potser si realment els incorporem en la nostra pràctica personal, però en la professional, jo crec que al final sí tindrem respostes, hauríem de tenir respostes arquitectòniques, urbanístiques molt diferents de les que estem més acostumats a veure, no? I una és la interdependència i l'ecodependència. La interdependència és reconèixer-nos que com a éssers humans som uns animals molt dependents. O sigui, hi ha animals que al dia de néixer ja van sols, nosaltres no. Necessitem segur unes cures super intenses els primers 2 anys de vida, però fins als 6, 7, etc. també som molt dependents. Som dependents de grans, això és genèric, però al llarg de la vida tenim molts moments de dependència. La dependència no només és material, sinó també és afectiva. Per tant, reconèixer aquesta interdependència que va en contra d'aquesta idea també molt del neoliberalisme, que aquest senyor que tot lo pot sol i que tot lo fa sol i que és un heroi, no existeix, no? Algú l'ha ajudat alguna vegada. I després l'altra, l'ecodependència, que estem en aquesta terra comuna, en aquesta casa, que som uns dels habitants d'aquesta terra i que l'hem de cuidar, perquè si no, i que depenem i altres depenen de nosaltres. Jo crec que aquestes dues idees més desenvolupades podrien ajudar-nos a fer un altre tipus d'arquitectura. Doncs aquest urbanisme com perspectiva de gènere, que és aquesta observació de les diferències, com deia abans, derivades dels rols, però no solament, sinó també de la interseccionalitat, és inclusiu per definició. O sigui, és inclusiu per definició, perquè observes tota aquesta varietat. I no és un resultat formal, és un procés, i és una mirada diferent, que es tracta de visibilitzar aquello invisibilitzat des del discurs hegemònic masculí, de classe etnocèntrica, etc. I si hi ha altres processos, hi haurà altres solucions. I els processos són la participació, l'autogestió, també l'escucha activa, la cadena de valors, observació en participant. Participació i participació a vegades pot ser una participació directa en gent, però si no també hem d'acostumar-nos a escuchar activament, a sentir activament i també a observar, a ser capaces d'entendre per què passen unes coses o altres en la ciutat, en un barri, en una plaça, en un carrer, per poder realment entendre això. Per això no basta amb el plànol del barri. Doncs ara explicaré alguns exemples més concrets d'això, de pràctiques, i també focalitzades en Barcelona, i que el que està passant ara en Barcelona no és que de cop ha vingut un govern i ha fet alguna cosa, realment és el resultat de molts anys de lluites, de pràctiques també polítiques, de pràctiques ciutadanes, no polítiques des de l'Ajuntament, però també pràctiques polítiques o des de la Generalitat, però també des de la ciutadania. I com a pràctiques polítiques des de l'Ajuntament hi ha una col·lecció d'usos del temps que és molt interessant i molt important, és començar a debatre sobre com fem servir el temps i de quina manera la ciutat en tots els aspectes, que va començar el 2006, i encara es pot aconseguir aquesta col·lecció, és interessant, hi ha tots els temes que podem pensar, perquè l'ús del temps és una de les qüestions que ens fa molts desiguals. Després el que deia abans, que l'urbanisme no és solament la pedra, sinó el que hi ha dins i segons com estigui organitzada la ciutat, hi ha possibilitats de fer unes polítiques socials més igualitàries. Solament breument
un dels projectes de la ciutat que porta temps, que és d'abans del govern actual, que és Radars, em sembla que és molt interessant i que es basa en els mercats i en la xarxa comercial social que generen en Barcelona els mercats d'alimentació quotidiana i tota la xarxa comercial. Això és una cura col·lectiva de la gent gran que viu sola i hi ha comerciants, és un tracte a tres bandes, no? Les persones comerciants, les persones grans i els serveis socials de l'Ajuntament. Les persones comerciants fan responsables de tenir cura de 3, 2, 3, 4 persones grans que tenen unes dinàmiques molt repetitives i molt contínues, constants, i si un dia una d'aquestes persones grans no ve, primera alerta, segon dia alerta total i el servei social va a veure què passa. Si la persona està bé, potser s'ha anat de vacances i s'ha oblidat de dir, perfecte, no passa res, però potser té un problema i això es vol evitar. Desgraciadament ha hagut casos de morts de persones grans soles sense que ningú s'interés o que li pogués donar un cop de mà. Després, famílies col·laboradores, que són famílies cuidadores, gent que s'apunta per fer de família a famílies en general monoparentals o amb dificultats econòmiques i que no tenen xarxa familiar i que aquestes persones que s'apunten a aquest servei el que fan és com de família substituta algun dia a la setmana, alguna cosa així. I la ciutat també ha incorporat ara fa poc un espai que es diu Ciutat Cuidadora per cuidar de qui cuida, perquè també les cures requereixen molt temps. Hi ha un altre discurs que té a veure amb la crisi actual. Té dos potes. Una és la crisi medioambiental, que estem carregant-nos que té a veure amb la interdependència i l'ecodependència. La crisi ambiental, que ens estem carregant una natura que és finita, i l'altra la crisi de les cures, que és una cura que es basa a la família, a les dones de la família, i si això no és, en dones moltes vegades precaritzades d'altres llocs, que a la seva vegada deixen les seves persones de cura a cura d'altres, i aquesta cura, persones que curen, moltes vegades ningú les cura a elles. I això és la idea d'aquest servei que és relativament nou a l'Ajuntament de Barcelona. Altre dels... Aquí ja anem als serveis. Jo crec que un dels serveis més importants per una base d'igualtat, i així ho van entendre també les lluites dels moviments socials urbans als 60 i 70 a Barcelona, és tenir escoles bressol municipal de 0 a 3 anys. Al principi eren de 0 a 5, però com ara a partir de 3 ja és obligatori l'ensenyança, ja és una altra... Però de 0 a 3 no és obligatòria. Per tant, les escoles bressol, per donar l'oportunitat que qui vulgui i necessiti pugui deixar els seus fills, filles en un lloc segur i pugui anar a treballar. Això també ha anat canviant des de l'horari, amb obertures també guarderies, escoles bressol de tarda, perquè moltes vegades eren de matí, també en funció d'una tarifació social, coses de fer-lo realment més igualitari en aquesta interseccionalitat, que no és solament una qüestió de la cura immediata per fills, sinó també per diferents grups socials. Després, el Pla d'Habitatge 2016-2025 a Barcelona també va ser un canvi que habitatge va passar, que per alguns això no estava bé, però jo crec que sí és interessant el canvi també de discurs, de mirada, que passa de estar a urbanisme i ser una eina com de desenvolupament urbanística i promoció, etc., a social, a drets. L'habitatge és un dret i no solament es construeix l'habitatge. L'habitatge es pot comprar, es pot llogar amb altres, poden fer acords. L'habitatge, la manera d'aconseguir habitatge i les maneres de tenència d'habitatge han de ser un ventall molt ampli. I això és el que determina aquest pla d'habitatge, moltes maneres diferents d'arribar o de voler arribar a tenir una oferta d'habitatge públic assequible, ampli, que ara no tenim. I dins d'aquests nous habitatges, primer que tots de lloguer, ja no es ven més l'habitatge públic a Barcelona, apareixen altres tipologies. També apareix una normativa que estableix que si fa un edifici o una rehabilitació integral de més de 600 metres quadrats, el 30% hauran de ser habitatges de protecció pública, de lloguer. I
la nova tipologia que apareix ja també se reforça una que ja existia, que és molt interessant, que és la de pisos de lloguer per gent gran, que és un programa de molt èxit a la ciutat, que ja per aquest any tindrà uns 2.100 pisos, és molt interessant, no? Que és lloguer per vida, accessibles per una persona o parella, i que crec que funcionen molt bé, sobretot per gent que viu a Ciutat Vella, en pisos potser molt grans o llocs sense ascensor, facilita la vida. I la tipologia aquesta nova són els habitatges cooperatius en cessió d'ús, que la primera que es va fer és la Borda, que segurament heu sentit parlar. L'interessant d'això és que aquest moviment surt de la pròpia ciutadania, de dir, com a ciutadania també volem posar el nostre gra de sorra a fer possible el dret d'habitatge, i una de les formes és sostreure l'habitatge del mercat i que no sigui individual. En aquest cas és una cessió pública de sòl per 75 anys, una construcció col·lectiva d'un edifici de propietat col·lectiva, on cada grup de convivència té, en funció de la seva mida, un espai doble, un espai triple, o pot arribar a tenir un espai quàdruple, en aquest cas. Aquí veiem, doncs també això és una altra manera de produir arquitectura per als mateixos arquitectes. Aquesta Cristina Gambó, una de les arquitectes dels projectistes, com tractar amb tota la comunitat per fer un edifici en el que entren les diferents necessitats dins d'una regla de construcció eficient, econòmica, i que tens unes mides i unes característiques per totes, no sé, de característiques comunes, a més del pati, la cuina col·lectiva a baix, en el primer pis un espai, que no sé si tinc el dibuix, al primer pis un espai col·lectiu per festes, reunions, etc. I la lavanderia, dues habitacions per amics o familiars o persones que necessiten passar uns dies aquí, en lloc de que en cada casa tingués un espai extra. Aquests armaris col·lectius en cada planta, una sèrie d'elements que poden ser col·lectius. Aquestes fotos de l'obra encara, també un edifici eficient, amb fusta, i el pati que funciona com un element de control climàtic. Algunas imatges de l'interior, donde son estos tres espais que veiem a la planta, uno aquí, la cuina, el lavabo al mig, el otro aquí i el tercer, i que han estat dividits per la mida que tenen, també són més generoses que crec que és 3,50 per 4 i pico, algo així, i també més alt, permet realment una varietat interessant de maneres d'habitar. I com l'espai de cura també és un espai de joc, en ambos casos. El següent exemple és sobre bancs. Això és Portal de l'Àngel, una zona comercial, on veiem que falten bancs. I el 2017 també en un projecte piloto de pressupostos participatius i després de projectes i pressupostos participatius, a l'Eixample es va decidir fer un estudi per col·locar bancs a l'Eixample. Com sabeu, aquests grans carrers de 5 metres de vorera, que estan bé arbres, però no hi ha bancs. I aquesta imatge és de Viena, d'un projecte del barri Maria Hilfer, que és una de les Vienes pionera en la incorporació de totes aquestes idees, on veiem com els bancs són un espai de descans, però també de descans per poder continuar, per donar més autonomia a aquesta persona que va amb bastó i per tant necessita descansar cada tant, o també com un espai que permet a la gent jove tenir un lloc on trobar-se, que també és un altre problema a les ciutats, on està i on pot estar la gent jove. Doncs a l'Eixample es va fer aquesta votació i va guanyar aquesta proposta de fer, mitjançant participació, un estudi de on i com s'haurien de posar els bancs a l'Eixample. Doncs això, després d'estudiar, veure el que passava i com la gent està molt petit, es seu a qualsevol posta, per tant, és necessari. I es va fer tots uns recorreguts a partir dels centres de dia de gent gran, diferents recorreguts quotidians, mercats, CAP, etc. Amb uns bancs, això l'han copiat a
a Isabel Salamanya, que és una geògrafa de Girona, que ja havia fet això a Girona fa temps, ella va ser regidora de Girona, i a partir precisament de l'experiència de la seva mare, que li deia que no podia arribar a no sé on, i sempre, mama, és molt a prop, que no puc anar més enllà d'aquella cantonada. No pot ser. Entonces va anar i va amb una cadira, amb la seva mare, i va anar marcant cada quan havia que posar una cadira. Perquè moltes vegades pensem que les cadires estan en llocs, o els bancs, en llocs macos, per mirar un paisatge, per llegir un llibre tranquil o en un parc, però no, el banc és realment una eina d'autonomia. Doncs en aquest treball el que es fa és determinar aquestes 5 característiques per a quines necessitats es posen els bancs, on s'ubiquen, com s'ubiquen, de quin tipus i amb quines característiques més físiques o de material. Cada una d'aquestes té una sèrie de guions, perquè en realitat no era per posar, sinó perquè gairebé manteniment pogués tenir aquesta guia per quan sobrant de pressupostos posar uns quants bancs a la ciutat. Lo interessant també que al fer l'estudi va sortir que on havia bancs a l'Eixample de Barcelona. Els bancs estaven a la Diagonal, no sé si és igual, Paseo Gràcia o Rambla Catalunya, en Gran Via, als avingudes més o turístiques o més de la producció, però a l'interior, si podem parlar d'interior, ¿no? A l'interior esto es, bueno, aquí es Paseo San Joan, a l'interior del barri, diguem, entre aquestes grans avingudes, que estan els habitatges i els serveis quotidians, en aquestes aceres no havia bancs, en aquestes voreres, no? Per tant, com afirma, com aquesta invisibilització, aquesta no veure com el quotidià necessita d'aquests serveis. Y ahora os explicaré brevemente 2 ejemplos de mi paso por la política pública a Santa Coloma de Gramenet, que és una ciutat molt peculiar, molt densa, molt petita, amb molts habitants, de fet té més habitants que tot Andorra, en 5 quilòmetres quadrats edificados, edificats, construïts, urbanitzats, i 2 quilòmetres més de río i muntanya. Ja està, that's it, 7 quilòmetres. Bueno, em semblava que era un desafiament, té la renta de les rentes més baixes també, en l'altra punta d'Andorra, de les rentes més baixes de Catalunya, 117 nacionalitats, potser també aquí hi ha moltes. Per tant, bueno, me semblava un desafiament perquè d'alguna manera hi ha poc pressupost, evidentment, perquè no té les bases dels municipis espanyols. Una de les bases d'ingreso és la requalificació, supongo que aquí també, de sol, les llicències d'obra, o sigui, totes coses que aquí no succeeixen. Per tant, els ingressos d'aquesta ciutat i té poca indústria, poca producció, per tant, és molt residencial. O sigui, ingressos molt pocs. I em semblava que era un desafiament, primer perquè és la ciutat que s'ha de fer sobre ella mateixa, no hi ha una altra, amb pocs diners, que també em sembla un desafiament important tenir-lo en compte, i per una diversitat de població molt gran, que no totes les persones tenen les mateixes mirades sobre el que necessiten o com ha de ser la ciutat, i això complica, no, la gestió quotidiana. L'alcaldessa és Núria Parlon, que continua sent l'alcaldessa, i és aquesta ciutat i també, bueno, la manera que va organitzar l'Ajuntament en àrees grans i en relació entre elles, treballar complementàriament urbanisme i àrea social, i entre altres coses l'espai públic, entendre'l com un espai de drets i d'explicitació de drets, de la inclusió en tots els sentits, des d'anomenar els carrers amb noms de ciutadania activa, reconèixer a la ciutadania activa, en aquest cas una dona, records, memòria del bombardeig, durant la guerra, senyalètica inclusiva, places que recordin o que facin homenatge a una escritora, i també en aquest cas a més són els antics safarejos de la ciutat. O, que també veig que aquí hi ha alguns, els passos d'arcoiris per mostrar també una posició envers a la diversitat per part de la ciutat i del govern de la ciutat. O aquests nous semàforos, que també són semàforos que van canviant la figura, que ara con los LEDs això és bastant fàcil. Dos dones, dos homes, un home i una dona, un home, que va canviant, no hi ha un primer o un segon i poden ser diversos. O sigui, aquest missatge d'igualtat,
de diversitat sempre que ha d'estar present i de moltes maneres. La idea como deia, d'aquests projectes des de la realitat quotidiana a diferents escales, no? Des del detall i el manteniment, que era part del que m'ocupava jo mateixa, fins a una ciutat, a unes estratègies de ciutat universitària en una ciutat que, com us he relatat, té unes condicions socioeconòmiques que no semblarien aquelles adients per això, però precisament el que s'ha posat allí és, con la UB, con la Universitat de Barcelona, és un campus de gastronomia i que la ciutat, per la seva diversitat, la gastronomia és un fort, no? Per aquesta 117 nacionalitats que deia, no? Entonces era com fer créixer la ciutat també amb la universitat. Un dels projectes que vam engegar al mandat passat va ser la recuperació d'aquest edifici, una antiga fàbrica, el nom CIVA és el nom de l'antiga fàbrica, i en el que es va decidir fer un espai de recursos per dones, innovació i economia feminista. Aquí s'ha anat el CIR, que és el Centre d'Informació per Dones, que ja existia en un altre lloc molt més petit. Es va fer una primera rehabilitació de la planta baixa i del menys 1, que és on està el centre d'atenció a dones que pateixen o han patit violència masclista, i ara s'està acabant la rehabilitació del resta de l'edifici. Aquí la planta baixa és oberta, se fan conferències, accions, moltes en perspectiva feminista, però no solament. I la idea d'aquest espai és que integrés tres potes, les cures, l'intercanvi cultural i aprenentatge informal i també l'economia feminista. Què vol dir això? Generar espais de formació, però també de noves oportunitats econòmiques i de generació d'empleo o d'autogeneració d'empleo per les dones de la ciutat, perquè també mirant estadísticament què passava, les dones fan formació en el centre que ja existeix a la ciutat, però després no aconsegueixen feina, que sí aconsegueixen els homes. I per què? Perquè molts d'aquests treballs són fora de la ciutat i les dones no es poden anar tant temps fora de la ciutat per les cures. Per tant, tenir un espai on es pot tenir cura, que hi hagi espais especials per a nens i nenes, però que a la vegada sigui un lloc on pugui informar-me i pugui començar un treball, és la idea d'aquest centre. També s'han incorporat en la segona fase unes residències d'emergència que tampoc tenia la ciutat. Aquí algunes imatges. Justament se va inaugurar el cap de setmana abans del tancament per pandèmia, doncs ara ha començat a tenir activitat de nou. I com deia abans, no solament es tracta dels humans, sinó també de pensar en altres éssers vius. Aquest edifici abandonat tenia en la façana nord-oest nius d'orenetes i, clar, hi havia que refer la façana, se va fer tota la façana i totes les cobertes noves i vam treure els nius. I vam fer nius artificials amb la forma aquesta que estan posats ahí de nou. I, per sort, les orenetes van acceptar aquesta nova casa i van tornar. Les orenetes tornen cada any al mateix lloc per generacions. I van trigar, el tècnic d'obra em deia no tornen les orenetes, si estan a tot arreu, no estan tornant. I van tornar. Bé, el segon projecte és molt a prop d'aquest altre, una petita plaça, que és aquesta d'aquí, l'edifici que veiem abans és aquest està el riu i aquesta Barcelona. En realitat és una ciutat que està sense solució de continuïtat, com Barcelona, Badalona, Sant Adrià, donant al riu Besòs. I aquí tenim aquest barri, que a més era el primer barri que s'anava a fer, posar en pràctica, com va dir aquí, un barri de vianants, que treure la traversabilitat amb cotxes. Els cotxes podien entrar, però com la idea de la superilla, cada cantonada eren expulsats del barri per no generar passos com aquest carrer, que és molt utilitzat per fer una drecera. La gent que va venir aquí fa aquest pas, evitar aquest pas. I aquesta plaça, que aquí hi ha una escola pública, s'utilitza molt massa, perquè aquí hi ha una residència de gent gran i clar, havia aquesta altra plaça que ningú utilitzava, quan també està igual a prop d'aquesta, al mig del barri.
I vam decidir fer una primera, dos caps de setmana de participació infantil i acompanyants. Clar, la plaça era aquesta, evidentment no donava moltes ganes d'utilitzar-la. No es veia molt, no havia res, molt grisa, uns arbres molt poc atractiu. I vam fer una participació, com deia, 2 caps de setmana, dirigit per un grup d'arquitectes, Eco Alsari, Dafne Saldania, Julia Goula i Elena Cardona, i vam començar, això és el final, vam començar amb aquests 2 dissabtes, fem dissabte, activitat oberta de 10 a 2 a la plaça, amb el resultat d'aquesta, va resultar bastant bé, la diagnosi, les propostes que es podia fer. Vam fer un segon pas, com havia estat, tant les persones polítiques com la ciutadania contenta amb el que havia passat, es va fer a l'escola tallers de codisseny i cocreació d'aquest espai a partir de la diagnosi feta per nens i nenes, que potser alguns estaven aquí, però no necessàriament, es va fer un taller a l'escola. Doncs això era una mica el resumen de les qüestions positives i negatives que havien sortit. Hi havia un altre dibuix, que crec que estarà després, d'àrees d'utilització de la plaça. I aquí us l'explica. Al costat de la nostra escola està la plaça de Maró. Nosaltres no hi anem gaire. Potser és perquè no hi ha res per jugar. Fem dissabte a la plaça de Maró. És un projecte on els nens i les nenes de Santa Coloma de Gramenet han repensat la plaça. Al novembre ens vam trobar allà. Les arquitectes del qual Sarí ens van proposar diferents jocs. Primer, amb uns globus de colors assenyalaven el que ens agradava i el que no. Després, va fer un llistat de totes les activitats que voldrien fer a la plaça. Havien de pensar també en les diferents persones que vindrien. Les àvies, els nens més grans o petits, els gossos... Al final, van situar les diferents activitats en una maqueta molt gran. Al maig, van seguir fent tallers a l'escola Torre Valdovina. Els de 5è havien de dissenyar la plaça. Van fer d'urbanistes. Jo vaig decidir a una paret que hi ha molt gran posar com un grafiti però de nens jugant junts, perquè si et baralles o alguna cosa et puguis anar allà i mirar-te d'això i saber que pots intentar ser més bona persona i jugar tots junts. El que més em va agradar va ser treballar en grup i decidir-ho tot amb el grup, perquè així aprens que no sempre és tot el que tu vols i que sempre sortirà alguna bo. La veritat, ens va costar una mica decidir en equip, però va valdre la pena, perquè van sortir unes propostes xulíssimes. Fins i tot l'alcaldessa va venir a l'escola per escoltar-nos. Amb aquest projecte hem après molt i, el més important, les nenes i els nens hem pogut decidir sobre la nostra ciutat. Bé, després d'aquesta pràctica a l'escola i de totes les propostes que havíem fet, el resumen va estar aquest projecte, que s'obria la plaça per afavorir atravessar una qüestió que va sortir de la participació dels nens i nenes, i si no, segurament no hagués estat així, és com molt colorit tot, terres, arbres, les llums, etc. La zona de joc actiu amb pelotes, zona de joc activa sense pelotes, això havia sortit ja des del moment de la primera participació a la plaça, i una zona per a activitats més
més tranquil·les, tota aquesta banda d'aquí. El lloc és molt petit, però crec que igual s'ha tret bastant s'ha obert molt i hi ha espai per fer diverses coses. I per integrar diferents voluntats, no? Pots jugar a la pilota, però no solament a la pilota, que és el que passava en l'altre espai. Aquí tenim el mural, que també una de les nenes parlava d'aquest mural, que conta una mica el treball d'ells i d'elles, els bancs com un element també de joc, els arbres que també van escollir en funció d'una explicació que se'ls va fer des de l'equip de Parcs i Jardins, i són jacarandes, tipuanes, cirerers, que per tant hi ha molt color. Els bancs, normalment, no? Els bancs i les bolses que compren, el banc per respirar i descansar, o fer la drecera a través de la plaça que abans tampoc passava. Sí que podies fer aquest pas, però estava molt tancat i la gent amb el carro no passava per aquí. Una mica també això, el detall d'aquest mural amb aquesta mitjanera, mitgera, que és molt impressionant, i almenys amb aquesta part més pintada dels veïns, la nostra, una mica de plantes, es fa una mica més humana, almenys a l'escala propera. I a vegades gent gran, senyors, que estan aquí a l'ombra, descansant, aprofitant el lloc. Moltes gràcies.